En aquest vídeo veurem l'espígol verd, Lavandula angustifolia. L'espígol verd és una planta de base llenyosa, amb tiges herbàcies, erectes, simples i amb llargs trams sense fulles sota la inflorescència. És una planta de flaire agradable. Viu a llocs àrids i assolellats. La planta pot arribar a fer 50 centímetres d'altura. La secció de la tija és quadrangular. La planta, fulles i tiges són de color verd grisenc i és tomentosa, és a dir, amb pilositat curta, fina i densa. Les fulles són enteres, oposades, oblongues linears d'uns 5 centímetres de llargària per uns 3 mil·límetres d'ample, sense pecíol i amb els marges de les fulles enrotllats vers la cara inferior, és a dir, revolutes. És una planta adaptada a la sequera estival de la zona mediterrània. L'inflorescència és una espiga terminal. Les flors són petites, amb la corol·la de color blau-violeta. Les bràctees de la flor són ovades. Família de les lamiàcies. Floreix al juny, juliol i agost. Les abelles, amb el nèctar de les flors, produeixen mel de molt bona qualitat. La planta es cultiva per produir l'essència d'espígol. La planta conté olis essencials que s'usen a perfumeria i com a additiu a productes per a locions corporals. És una herba culinària. Les flors seques s'usen per a perfumar i com a repel·lent de les arnes en els armaris de guardar la roba. Els seus noms: Lavandula angustifolia, en català espígol verd o lavanda i en anglès lavender. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.